La biblioteca torna a estar oberta a les nits a partir d'aquest dilluns. L'objectiu és oferir un espai als estudiants on preparar amb tranquil·litat els exàmens del primer trimestre de l'any. Es tracta d'un servei que, per l'experiència d'altres edicions, té força demanda a Lloret. Ha estat espectacular la rebuda que ha tingut per part dels estudiants l'obertura d'aquestes sales i per això ens veiem obligats, encara que estem encantats de fer-ho, de tornar a obrir aquestes sales d'estudis en períodes d'exàmens universitaris. La biblioteca segueix el calendari d'exàmens de la Universitat de Girona. Des d'aquesta setmana obre de les 9 de la nit fins a les 2 de la matinada. L'accés a les sales d'estudi és lliure i hi ha servei de wifi. L'horari nocturn s'allarga fins a l'1 de febrer a la Biblioteca de Lloret de Mar.